Aina Bastar, benvinguda a Terrícoles, il·lustradora, dissenyadora i autora de llibres diversos, hi ha uns quants, l'últim dels quals, Naixements Bestials, s'acaba de publicar, Zahori Books, que és, jo diria, Aina, un més difícil encara, no? Després dels llibres amb lupes, RGB, doncs ara tenim aquí un llibre que explica, entre moltes coses, la diversitat del regne animal. Com t'hi has ficat, aquí? Com m'hi he ficat? Hola. Què tal? És un llibre que tenia ganes de... Si veníem d'uns llibres que eren de l'observació, una mica dels paisatges, del medi on vivim, i llavors em volia enfocar ara en una observació del regne animal i bueno, veure que potser hi ha coses que funcionen diferents a les nostres i posar una mica l'ull en aquestes històries. Això neix d'una fascinació pel món animal que ve de lluny, d'una curiositat gestacional... No n'és tant d'això, sinó més de... obligar a veure les coses de... Bueno, intentar veure les coses de manera diferent. I llavors, partint d'aquesta premissa, era com... Nosaltres estem acostumats a conviure amb una sèrie de formats de família, les famílies normatives, tot això, i llavors era com intentar fer un twist i veure que potser hi ha altres fórmules i exemplificar-ho al món animal realment ajuda molt. Estem parlant de famílies de pingüins emperadors, de tortuga terrestre, els cangurs, fins a la balena blava. I el cavallet de mar. I el cavallet de mar. Després entrarem als cavallets de mar. Però una de les conclusions fascinants i que ens equiparen bastant als homínids és que les mares penquen moltíssim. Sí, les mares penquen moltíssim i marxen fora, també. A buscar el menjar. A buscar el menjar, vull dir que no estan... En el cas del pingüí, la mare... Bé, que molts ho coneixem a través d'aquell gran documental del pingüí emperador, que ell ho explicava molt bé. La mare, un cop ella posa l'ou, marxa, perquè ha gastat tanta energia tenint-lo que ha de marxar i desapareix durant 3 mesos. Després hi ha un altre cas, que és el cas del cavallet de mar, que la mare li passa els ous al cavallet de mar i és el mascle qui és el gestant. I la mare també desapareix. Vull dir que són missatges, també. Vull dir que estic molt... Vull dir que és important, però que hi ha altres maneres de fer. I que, en tot cas, m'imagino que van venir després. És a dir, no hi ha una prèvia en la qual tu dius, vull demostrar això, les famílies no normatives, i la diversitat de famílies enllaçades possibles, i diversitat d'opcions, i a partir d'aquí començo a triar entre la fauna, no? Sí, tot va venir una mica així de... Més des de l'observació, tornem amb com veníem dels llibres anteriors, i més enllà d'intentar trobar coses diferents, també era com posar la mirada en com es fa una vida, i que totes, això ho diuen al llibre en algun moment, que totes són importants, que totes són iguals, i llavors no és tant buscar la diferència, sinó també el punt de la mirada i que sí, a poc a poc, com es crea una vida. Una mirada, un cop més, d'un preciosisme i un grau de detall infinits. És així? Imagino que de petita volia ser miniaturista, perquè aquí un cop més tornem a trobar... Abans teníem els punts amb els quals després hi entrarem i tornarem. Hem anat creixent, o has anat creixent també com a artista, i ara aquí també, cada pàgina és un festival, recordo, no ho sé, allà on viuen les tortugues o les pàgines dels cavallets de mar, no? Els coralls, sí. Sí, jo crec que, amb això que dius de l'evolució, he après a dibuixar de forma molt detallada i molt minuciosa i acaben sortint... I de cada element vull fer moltes textures, que hi hagi molta informació, i llavors tot acaba sent una cosa amb molt detall. Quan et porta, per exemple, dibuixar una tortuga d'aquestes condicions, un cavallet de mar? Mira, d'aquests llibres hi ha... Quan comença cada capítol, diguéssim que cada animal... Hi ha com un plantejament de 2 pàgines que el posa dins del seu hàbitat natural, diguéssim. Et situa més o menys on estem, si hi ha el gel, si hi ha a la muntanya, al mar... I això... 3-4 dies, segur.
3-4 dies sencers. Per... Déu-n'hi-do. Sí. I a més, m'imagino que després una de les tècniques que també m'agradaria parlar una mica d'una cosa que a mi a l'escola se'm trencava sempre, que era el paper vegetal. És a dir, com es pot dibuixar aquí sense i que sigui un mirar, no? Fins i tot fa una mica de sensació quan passes la pàgina que no s'acabi de trencar. El so és bonic, però la sensibilitat, la textura, no sé si és molt diferent de dibuixar, per exemple, el tipus de suports als quals estàs acostumada a fer-ho. No, bueno, òbviament té un punt més delicat. Sí que és veritat, això ho ha estat més dins del món de la impressió, que la impressió d'aquest llibre ha estat bastant complicada i és molt delicat, bueno, però és resistent, a la vegada. Sí, no, no, passem aquí i no el trencarem. Però el... Bueno, a mi el paper vegetal, més que per delicadesa, m'ha donat l'oportunitat de generar un ambient. O sigui, que... Diguéssim que cada animal faig un escenari. I jo partia d'una idea, que òbviament després, quan les treballes canvien de forma i de resultat, que era com els diorames o els escenaris aquells del Museu d'Història de la Natura de Nova York, que són escenaris on veus els animals, en el cas de Nova York, que estan com són dissecats o alguna cosa així, però veus com fotos fixes en profunditat de l'hàbitat on estan aquells animals. I la idea del paper vegetal era això, o sigui, era crear ambients i amb la transparència et donava espai per posar-los en context, diguéssim, més enllà d'una cosa molt plana. És una manera 3D en paper, sí, no? Sí, i més rudimentari, però és més crear l'ambient, entrar dins del món. I un cop més, també aquesta idea de mostrar o de treballar amb diferents realitats. No? Els llibres de RGB eren tres capes o tres maneres d'endinsar-se dins d'un sol espai, un paisatge, un dibuix, i aquí també superposició de realitats. Sí. Sí, bueno, sí, és crear imatges i arribar-hi de diferents maneres, perquè al final, en aquest llibre també són fotos fixes, perquè tu entres i et veus la situació i vas passant pàgines i vas veient què està passant en aquesta situació, que és una gestació. En tots els casos és una gestació d'un animal. I en aquests llibres també era veure una foto fixa, però dins d'aquesta foto fixa és... Però què hi ha darrere de tota aquesta imatge? Recordo que un dia, parlant dels llibres anteriors, sobretot el del cos humà, m'explicaves que alguns dels teus referents venen del món de la pintura, no? Sí. Com a bona artista, a més a més, il·lustrada, diguem-ne, des de Fra Angelico a Botticelli, no? I efectivament hi ha algunes pàgines que recorden, al marge del tèxtil i del món així. No sé si en el cas del naixement, els naixements bestials, diguem-ne, has anat a buscar... no ho sé, representacions pictòriques també d'animals concrets o... No, en aquest cas no. Bueno, sí que és veritat que sempre, de vegades, a nivell compositiu, acabes inspirant-te o acabes fent les coses que estan dins el teu imaginari gràfic. Però en aquest cas sí que m'he allunyat una mica del cos humà, sí que realment em basava molt en imatges, sobretot, del Renaixement. En aquest... He tornat un altre cop a explotar el tema de les textures, que estava més en el primer. Amb el bosc. Amb el bosc, sí. Textures, clar. I el Renaixement és difícil d'aplicar en el món de la... Sí, del món animal. Però a nivell compositiu moltes vegades sí que hi acabes, de... Sobretot en les imatges, o potser una mica a nivell discursiu intern, per mi... que això és una opinió, les imatges del Renaixement, de Fra Angelico, de Botticelli, tenen... Hi ha l'acció central, però sempre hi ha com detallets de coses que van passant al voltant, que hi ha al fons, hi ha com algú que es mou i està venint a la ciutat, o hi ha un ocell, després hi ha el món de la iconografia que també ens anuncia coses, i aquí... Bueno, utilitzo una mica aquesta manera de treballar. O sigui, una imatge no és només l'acció central, sinó ha d'haver-hi un ambient. I és tan important la perifèria com el centre, no? Sí, aquestes coses. Aquest
punt també de detallisme. I dèiem abans també, al marge del Renaixement, aquesta altra idea del tèxtil, que sí que aquí em diràs, home, però sí, en els animals també hi ha vist. En una closca, per exemple, pot ser sí. un estampat d'un vestit, no? Tu que també és un món que has conegut. Sí, de fet, les portadelles aquestes, diguéssim, de cada capítol, que són purament estampats de... La referència és algú del món terrestre, vull dir, perquè hi ha el gel, hi ha el corall, hi ha una tormenta de sorra, perquè, bueno, diguéssim, Austràlia és una desert, i tot acaba sent... Bueno, l'altre dia m'ho mirava perquè estava fent uns exercicis per uns estampats i ho vaig aplicar com a estampat per fer un exercici ràpid. O sigui, sí, jo veig molt del món tèxtil i de com una imatge real, passar-la a gràfic i que pugui sortir a context, diguéssim. Déu-n'hi-do la quantitat de suports, ara pensava, en els quals has treballat i dissenyat, des de, en fi, sabates, roba, ceràmica, no? Paper de diferents tipus amb aquesta idea. No sé en quin punt, Aina, et trobes ara. Bueno, doncs he explorat, no sé si hi ha dos sèries més, perquè en el moment en què vas descobrir, no?, la tècnica RGB ha donat 3 llibres, que això és molta feina, sí. i uns quants anys. I ara t'agradaria potser tornar al disseny, de quina forma, fer-ho compatible amb la il·lustració? Bueno, jo el que veig és que... clar, jo vinc del món del disseny, ara estic en el món de la il·lustració, però veig que en el meu món coexisteixen molt, perquè, per exemple, en el cas de la ceràmica, el que he fet és il·lustració aplicada a la ceràmica, en el cas dels estampats doncs és il·lustració aplicada al tèxtil. Vull dir que jo crec que em vaig movent d'un lloc a l'altre, o sigui, i la idea és seguir mantenint-ho. Hi ha nens al món que esmorzen amb els teus dibuixos. Bueno, hi ha els bols aquests de... Sí, hi ha els bols de ceràmica que surten d'aquest llibre, que és una idea que vaig tenir quan vaig fer el primer llibre i que volia fer, i bueno, aquest any ho he pogut fer. Autoeditat tot, però ho he pogut fer. Autoeditat, autoimposat, no? Però en tot cas sempre hi ha aquesta aposta per l'animació artesanal, que això sí que és una constant, m'imagino, no sé si programàtica fins i tot com a declaració d'intencions. No, jo no vull treballar, almenys de moment, en digital i que un ordinador em faci la feina 3 vegades més ràpid. A mi m'agrada el punt aquest artesanal i de paciència i de detall d'anar fent punt per punt. Sí, i l'error. Bueno, una de les coses que em permet dibuixar-ho tot a mà i fer il·lustracions tan carregades i tan plenes de detall, hi ha una manera en el traç, i que ho he intentat amb programes d'aquests i tot això, que no transmet el digital. I aquí jo em permeto doncs, fer errors, tipus que hi hagi un puntet que sigui una mica més gran i l'altre és petit, però és part de la informació que... Bueno, del resultat que m'interessa transmetre. I el digital, això... no m'ho permeto, no m'hi sento gens còmode. I he tingut discussions amb gent i tot això, però no... Jo estic bé. I, de fet, de vegades, sobretot amb aquest últim, me'n recordo, perquè les guardes estan fetes, totes les guardes estan dibuixades a mà, una a un... Bueno, hi ha com unes cèl·lules petites i tot això, i me'n recordo que estava a punt d'entregar i era... No sé qui em va dir, bueno, però agafa el Photoshop i fes un copy-paste. No. O sigui, és com una cosa que m'he autoimposat per... Bueno, com a compromís amb el projecte, també. No, és fantàstic que es conservi, no?, aquest esperit, això, artesanal encara i de compromís artístic. I parlant d'autoimposar-se, un dia també vas decidir que dibuixaries cada dia un objecte de casa teva o dels que t'envoltaven. I ja no. I allà es va acabar. Però tinc un projecte amb això dels objectes que... A veure si surt l'any que veu, d'aquí 2 anys, perquè el món editorial és... Bueno, és lent. És lent. És lent, sí. No? És el que és. Però sí, jo tenia... El món de l'objecte... O sigui, a mi l'objecte em dona molta informació i m'agrada molt representar-lo. Vull dir, un objecte et pot informar doncs, d'on és, de quin ús té, si correspon a una tradició del lloc on és, bueno, aquestes coses. I m'agrada... conèixer-los i saber d'on són i per què són i tot això.
i dibuixar per mi és una forma de conèixer. Frase que ens podríem tatuar. Ah, bueno, sí. No, no, és veritat, és a dir, funciona de la mateixa manera que ara pensava quan expliques la teva tècnica de treball i aquest punt, no només artesanal, sinó el detallisme en el qual t'hi apliques, no? M'imagino que això també transforma la pròpia posició en el món, és a dir, la manera com mires la realitat, com l'observes. No sé si a més a esta porta una certa pau interior o una certa actitud zen, però en tot cas sí que fins i tot des de la part de no, la teva mare, que sempre ha insistit molt que amb l'observació, amb la importància dels detalls, no? És a dir, això, que la pròpia feina, en aquest cas l'artística, modifiqui la mirada. Jo crec que... Bueno, diguéssim que té un punt terapèutic, perquè jo crec que sóc una mica contrària al que són les meves il·lustracions. O sigui, jo en el meu dia a dia vaig molt més ràpid, vaig molt... sóc una mica més descarada o més impacient, i jo crec que això ha sortit d'una forma natural per contrastar una manera de viure. I, clar, tota la meva manera de treballar també ve molt influenciada per... Bueno, per com m'ha ensenyat això que deies de ma mare, per com m'ha ensenyat a mirar ma mare, i diguéssim que era una manera de parar. I de parar, i és com, mira això, o mira... Jo me'n recordo que anàvem a museus amb ma mare i una mica el que t'he explicat de l'acció principal i el conjunt, ella em feia fixar amb totes aquestes coses. I són petits detalls que donen molta emoció en el resultat final i donen molt de contingut. I suposo que és el que jo intento fer amb els meus llibres. O sigui, trobar coses que emocionin d'una manera, però que no sigui des d'una posició molt clara, sinó més des de la globalitat. I és com... La manera de fer-ho i tot crec que és molt diferent a com sóc jo com a persona, però bueno. És un equilibri, no? Sí, suposo que sí, eh? Sí, però realment sóc molt diferent a com treballo. Pròxim pot ser un projecte flamenc, no? Devies col·lapsar quan veies els quadres flamencs plens de detalls, sí. en tots els racons, sí, no? Sí, això m'al·lucina, sí. Això m'agrada molt a mi. I al marge del Renaixement tens allà una sèrie de no m'agrada dir-ne referents, però sí persones, artistes amb els quals un creix i inconscientment acaben surant en el que acabes fent, no? Sí, jo els tinc per bagatge vital. He tingut la sort de tenir accés a molta pintura, Renaixement, flamenca, bueno, sobretot aquesta concretament, i això m'ha ajudat molt a l'hora de treballar i de plantejar les coses, o sigui, realment... Però clar, han estat anys dels meus pares passejant-me pels llocs. Ho han fet bé, Sí, ho han fet molt bé. Sí. Hi ha l'altra dimensió de la teva feina, de la teva obra, que té a veure amb els paisatges, i són paisatges evocats, o en tot cas, però també viscuts, perquè a tu t'agrada molt viatjar i conèixer món, i m'imagino que aquestes realitats observades, que ara dèiem, no? i de fascinació, també per ciutats bigarrades i per entorns molt, molt diferents, també t'han ajudat a configurar això, una visió particular. Sí, a mi això ara... Mira, ara fa poc em van fer un encàrrec. És un noi... És un explorador, que està fent un llibre per Thames & Hudson, i està fent un llibre sobre... que està proposant a diferents il·lustradors que dissenyin la seva una illa, que a ells els agradaria viure o... Llavors m'ho va proposar, que jo no sabia què fer, perquè una illa... Bueno, i llavors jo vaig plantejar una illa que estava feta tot de referències visuals meves dels diferents llocs on he anat, pues, i on gràficament xupo d'aquests llocs. I llavors m'he inventat una illa que seria on a mi m'agradaria viure amb tots els meus referents gràfics que em flipen i m'agraden. Llavors hi ha pues, des de camps... Sí, és una illa que a part que té la forma d'una dona com de la Dansós, del Matís, i a part pues, està com coberta de, per exemple, una cuixa, és com els boscos de William Morris, després una altra cuixa són els camps
de l'Annie Albers, que feia com, de la Bauhaus, que feia com uns teixits molt geomètrics i semblen com camps segats. Després, el Cap té una ciutat que és una ciutat de Giotto. Bueno, diguéssim que és tot una cosa molt complexa que deu molt d'aquests referents. I era l'oportunitat d'explicar tota aquesta manera que tinc jo de treballar, que en el fons jo em dedico a agafar imatges de llibres que tinc per casa i col·locar-ho en un altre lloc. O sigui, aquests llibres estan plens de textures i de coses molt, bueno, trobades en imatges del Renaixement, del Bauhaus, bueno, de milions de coses. Déu-n'hi-do, i a sobre has tingut l'oportunitat de dissenyar l'illa dels teus somnis. És entre un autorretrat i un autorretrat imaginat i un autodesig. Saps? O sigui, on t'agradaria veure... A mi m'encantaria veure boscos que fossin com els del Morris, que no existeixen, al fons. Però que, bueno, això... És un bon exercici. No, i tant, i tant. Clar, perquè si abans d'explicar-m'ho m'ho preguntessis, home, no, l'Aina Bastard, segurament la seva illa predilecta s'assemblaria bastant a Mallorca, no? Això ho he dit, sí. Però clar, no sé si en aquest cas té sí, totes aquestes textures. Perquè em van demanar, i on estaria aquesta illa? Perquè això t'ho demanen, l'has de col·locar en el mapa, i tot això, jo vaig dir que seria una illa flotant, que estaria pel mar Mediterrani, que podria anar tocant de port a port, podria tocar a Itàlia, que em flipa Itàlia, podria tocar la costa del sud de França, per això, i Mallorca, òbviament. Bueno, jo em sento molt de Mallorca. Orígens mallorquins, no? I per tant, allà també imagino que, sí, sí, que això navegaria per allà. Però són paisatges que, a més a més, se'n van a l'altra costa, perquè també tens una certa fascinació per l'imaginari de Mèxic, no? I de Polònia. Perquè a més són d'una riquesa gràfica important, és a dir, no són cultures que es quedin amb, vull dir que allà m'imagino que també és un bon espai, un bon port inspiratori. Sí, bueno, són dos països a nivell d'art popular que són increïbles i, bueno, jo sempre he tingut la teoria, però no ho sé, que si mai fes una tesi doctoral voldria comparar els dos països, l'art popular dels dos països, perquè tenen moltes coses en comú, que després, òbviament, tot l'art popular té coses en comú, però aquests dos a mi m'hi he fixat molt i tenen coses molt, molt similars. De Polònia m'encanta el tractament de la fusta i els animals i la reproducció del món vegetal a través de la fusta. Pensa que era un lloc que nevava molt, no sé si ara amb el canvi climàtic neva tant, i era un... I tot món rural, i llavors les joguines, les talles de fusta, les decoracions a la casa s'inspiraven molt amb la natura i fan, bueno, fan meravelles. I a Mèxic, doncs, tres quarts del mateix. Vull dir, els àrbols de la vida, hola, què tal? Sí, són increïbles. Sí, sí. No, no, en tota la seva representació, fins i tot artística, ara que ve Tots Sants, superen amb escreix qualsevol Halloween possible. Totalment, possible, sí. No? Escolta, i pensava, clar, estem amb cultures diverses, estem també parlant de la història de l'art, que per tu ha estat tan important. Oh, imagino que també devies créixer amb il·lustradors i amb àlbums i amb, no ho sé, sí, Maurice Sendak, no sé, em venen al cap gent de... artistes de contes pels quals molta gent ha passat, o no? O tu vas créixer sí, amb Botticelli? No, no, òbviament ma mare era... bueno, comprava molts llibres, molts... O sigui, jo del primer que recordo, i que encara els tinc, i que encara segueixen reeditant, i que em semblen una meravella, són els de la Helen Oxenbury, que són com uns llibres de cartró, cartoners d'aquests de... per nens d'un any, dos... que explicaven com vida quotidiana d'un nen petit, un dia amb els avis, un dia... Allò era una meravella. La Beatrix Potter també en tenia moltíssims. Què més teníem? Sí, ma mare... Bueno, després com que viatjaven, doncs de cop i volta t'apareixien amb... Perquè, clar, per exemple, els països de l'est gràficament eren... Bueno, ho segueixen sent, eh? Però hi havia coses molt potents i apareixien en... O sigui, jo també tinc imatges d'aquests llibres que no et sabria dir el títol perquè és en polonès, però sí, a casa hi havia molt...
i després la gran dama de la il·lustració, les dames, la Rosa Capdevila, el Pilarín Vallès i totes aquestes, tenen un magnetisme que, cap a la mirada del nen, que a mi encara m'al·lucina. O sigui, fan una detalls, una... O sigui, perquè als nens els agraden els detalls, o sigui, els agrada molt trobar informació, i elles amb això ho feien superbé, i ho fan. Amb tu tenen sort, si els agraden els detalls als nens. Home, jo ho intento. Amb això. Escolta, abans d'acabar, i per tornar l'altre cop als naixements bestials, quin diries, Aina, que és l'animal al qual ens hauríem de emmirallar per comportament, per actitud? De quin animal hauríem de prendre una mica, això, a afrontar millor, no només a viure, sinó a relacionar-nos amb els altres? Jo no sé a quin. Bueno, no sé, és que hi ha molts, és depèn de, he de dir, és depèn de la vida que vulguis. Que vulguis portar. Que vulguis portar. No sé, jo no diré, jo crec que de tots una mica s'hauria d'aprendre, vull dir, perquè són gent, bueno, són espècies que viuen una mica en harmonia amb el seu medi, no matxaquen els altres ni destrueixen el planeta com ho estem fent nosaltres. I saben conviure dins de les seves lleis amb les coses. I en funció de qui siguis, hi ha molts exemples. Vull dir, hi ha des d'animals que tenen fills amb manada, vull dir, que creixen en un entorn amb comunes. Després hi ha des dels animals que un marxa... I, bueno, hi ha animals que tenen fills i... adiós, i hi ha molts formats, és depèn, però jo crec que més de tot això hem d'aprendre a respectar-nos com es respecten ells i com respecten el planeta. Gran missatge, missatge ecumènic, amb el qual ens quedem, aquests naixements bestials, que no només parlen d'animals i de comportaments, sinó és una obra d'art en ella mateixa, en paper vegetal i amb aquest grau de detallisme com la resta de la teva obra, Aina Bastard. Moltíssimes gràcies i fins una altra. Que vagi bé. Merci.